Pau, aquesta setmana, dimarts, has participat en una jornada sobre les clàusules abusives i l'índex de referència dels preus de les hipoteques, i a mi el que em crida l'atenció d'entrada és que això vol dir que clàusules abusives encara n'hi ha, i no sé si n'hi ha més o manco que fa uns anys, perquè semblava que quan ja tenim sentències que els anulen i que els combaten, però vol dir que se continuen signant hipoteques en clàusules abusives en aquests moments. Ahir mateix estic repassant una minuta i un borrador d'escriptura d'un banc dels grans i seguia plegat de clàusules que són abusives, que no s'eliminen de les minutes perquè els mecanismes que fins ara teníem per eliminar aquest tipus de clàusules eren molt disfuncionals i no funcionaven. Ara tenim una llei, que és la llei 5/2019, que ja està publicada en el BOE, però que entra en funcionament dia 16 de juny, que el Manco dona certes mesures o certs mecanismes per intentar expulsar les clàusules abusives dels préstecs hipotecaris, però a dia d'avui seguim tenint bancs que posen clàusules abusives en les seves escritures. Per tant, un consell seria continuar llegint i molt bé i cercant l'ajuda de professionals que entenguin millor allò que signam, no? Sí, perquè encara jo que prest justament un d'aquests serveis, que és l'assessorament hipotecari independent, encara notam que no hi ha molta de gent interessada en aquests serveis, i són serveis que el cost és molt limitat, és a dir, que la gent encara crec que segueix confiant o desinteressant-se de lo que se compromet en els préstecs hipotecaris, i és una cosa que haurien de solucionar. Ja hi ha eines, i també a internet tenim moltes eines gratuïtes per informar-nos, i ens hem d'informar bastant abans d'anar a firmar un préstec hipotecari. Aquesta nova llei obligarà a els que firmem hipoteques a anar al notari com a mínim un dia abans perquè ens informi adequadament i farà un acte de les condicions del nostre préstec hipotecari, però pensem que això no basta. El notari no és l'únic professional en el qual hem de demanar informació i assessorament, perquè el notari té unes limitacions de temps, limitació de conflicte d'interès, i per tant ens hem d'interessar un poc més en el que firmam, perquè per moltes lleis que s'aprovin, en el final, si nosaltres no sabem el que firmam, acabarem tenint problemes. De tota manera, anem en aquesta nova llei hipotecària que entrarà en vigor els propers mesos. Serà d'entrada més favorable als clients que no l'actual? Sí, aquesta norma, tot i que té molt de punt de millora i podrien haver estat modernitzar un poc més encara el nostre sistema jurídic hipotecari, hi ha moltes d'avantatges que se posen respecte als nostres hipotecats. Jo destacaria, sobretot, n'hi ha moltes, però jo destacaria el venciment anticipat. Fins ara, sí, i aquesta, per exemple, era una clàusula que està a l'escriptura que he comentat ahir, que vaig analitzar, fins ara sí teníem 3 impagaments de quotes, el nostre banc podia instar el procediment d'execució hipotecari. A partir d'ara hauran de ser 12 la primera meitat de la hipoteca i 15 a partir de la segona meitat. Això és un punt que era, diguéssim, de lògica econòmica i de justícia. Nosaltres ens hipotecam a 30 o 40 anys, el que no té sentit és que si pagam només 3 quotes ens poguessin executar la hipoteca. Això ja canvia. A partir de 16 de juny això canviaria diametralment i crec que és una de les grans avantatges. N'hi ha altres, reducció de comissions, aquesta primera formació, entre comilles, que ens ha de donar el notari abans d'anar a la firma de notaria. Crec que la prohibició de les clàusules sol estan prohibides, crec que sí que ajuda bastant, però seguirem tenint bastant de conflictes en la banca perquè no se solucionen tots. De tota manera, fins que entri en vigor, és a dir, fins dia 16 de juny, no?, que se suposa que entrarà en vigor, regeix l'actual, no? Clar, estem en un procés un poquet d'impàs. Clar, que no sé si això fa que la gent digui, no, esperaré una mica, si en cas que pugui. Si pogués, no seria mala alternativa. També és cert que la banca, per exemple, una altra gran novedat que no havia comentat, que és que la majoria de despeses van a compte del banc. Això no significa, això vull que quedi molt clar, no significa que ara les hipoteques siguin més barates per als clients. De fet, són igual de cares, perquè el que estan fent és pujar els interessos. Però jo prefereix que, per transparència, que mos pugin els interessos, però les despeses les assumeixi el banc, que no fins ara. Però diguem que els bancs s'estan adaptant, la majoria de bancs ja estan pagant les despeses, tot i que encara no estan obligats a pagar-les totes. Per tant, algunes de les millores sí que s'estan avançant, però és cert que fins dia 16 de juny moltes de les avantatges d'una llei que ja està publicada en el BOE però no està en vigor
se poden perdre. Clar, perquè just ahir vàrem saber les dades de les hipoteques que s'han signat aquí el darrer mes i vàrem veure que és la comunitat autònoma on més ha caigut el número d'hipoteques sobre habitatge. Clar, jo deia, tal vegada és perquè la gent espera, però en tot cas això no serveix com a excusa o com a argument perquè podria estar esperant tot l'Estat perquè la llei nova d'hipoteques que entrarà en vigor ens afecta a tots. Al gener d'enguany se n'han signat un 10,6% manco que l'any passat. Alguna lectura a fer d'aquesta dada? Sí, i també afegiria, per això són dades de cine, que les nostres hipoteques a més són molt més elevades d'import, és a dir, que ens costa més comprar, perquè la mitjana espanyola és 121.000 i la de les Illes Balears és 154.000. Tinguem en compte que això són dades de gener i que són les hipoteques inscrites. Per tant, no és només l'efecte de gener, sinó l'efecte de desembre, que hi ha hipoteques que s'aproven en desembre, però se registren en els registres de propietat en gener. Això, més que pot ser que tingui certa influència els qui demanaven hipoteques que hagin volgut esperar, però jo crec que se deu més a l'efecte aquest de la nova normativa, com serà, com no serà, que la gent, el tema del Tribunal Suprem en la decisió que l'impost de les hipoteques les pagués el client i després el canvi del govern que va obligar que les pagués el banc, crec que va ser un període d'espera de la banca, d'espera i, en certa manera, de pressió, de donar visibilitat a que no estiguin d'acord firmant manco hipoteques. El que no acabo d'entendre és perquè a Balears hi va haver una reducció tan important en relació a Espanya. No acabo d'entendre per què. Clar, perquè a Espanya es va pujar un 22,5% i que la raó podria ser una mica la mateixa, no? Una mateixa de cercar perquè baixa, però és que a la resta de l'Estat puja, i puja un 22%. Sí, no acabo d'entendre, no acabo de veure per què aquí les nostres entitats financeres van recular tant a l'hora de concedir hipoteques. No sé si és que no trobaven clients solvents, que les seves exigències d'estalvis no se podien fer front, no ho sé, la veritat és que no s'explica. Els economistes tampoc ho saben tot, no saben quasi res. A la qual també podem arribar. De tota manera, ara quin és el perfil de les persones que signen majoritàriament les hipoteques en aquest moment, si és que hi ha un perfil? Sí, hi ha un perfil que pràcticament el nostre mercat hipotecari està expulsant, que és aquest que necessita vivendes de protecció oficial perquè no té estalvis, perquè són joves, perquè són nous arribats a Espanya que no tenen encara una vida laboral suficient perquè els bancs analitzin les seves operacions. La part importantíssima que va inflar la bombolla immobiliària, que eren aquests que ara no tenen accés al préstec hipotecari, són els que li han de trobar una solució, perquè les entitats estan augmentant els requisits per poder accedir a una hipoteca, estan exigint estalvis que abans no exigien, i pensem que si el banc assumeix totes aquestes despeses de préstec hipotecari des de l'inici, necessita donar manco hipoteca per assumir manco risc. Aquesta és una part de la població que no accedeix a préstec hipotecari. Els que tenen estalvis, els que tenen els funcionaris, els que tenen els indefinits que duen molt d'anys a les seves empreses, més o manco tenen el mateix accés que abans a les hipoteques. Són aquells que anaven en el 100% més despeses, joves, que no accedeixen al préstec hipotecari per molt que vulguin. El manco a dia d'avui. Per tant, per anar tancant, seria, si un pot esperar que entri en vigor la nova llei hipotecària, és a dir, a mitjan de juny, seria una de les recomanacions que faríem. O exigir que les minutes de les hipoteques que estan firmant ara ja s'adaptin a la nova llei. Per exemple, importantíssim aquests 3 mesos, en lloc de 3 mesos que es puguin executar la hipoteca, que ja exigeixin en els seus bancs que siguin els 12 i els 15 mesos de la llei, que els bancs no són beneis i si veuen que s'està frenant un poc la sol·licitud d'hipoteca ja s'adaptaran abans d'hora a la llei. Ho faran segur. Pau Montserrat, gràcies per haver tornat. Dijous que ve continuem analitzant alguns dels ítems que formen part de la realitat econòmica que vivim. Així ho deixam. Demà a les 10 tornem a encetar els dematins. Que vagi molt bé.